Hola, soc la Merche, de Vilanova, i jo vaig estudiar el grau d'FP d'administratiu. Jo, en el tema de feina, he passat per moments una mica malestar emocional, perquè he anat a feina i m'han tornat enrere, i sempre he pensat que el motiu ha sigut jo. Hem de saber diferenciar això i veure que són capaços de fer més coses. Soc usuària de l'IME, fan orientació laboral, fan un seguiment de la teva búsqueda de feina i també t'ajuden al teu benestar emocional. Em van proposar fer una activitat i aquella activitat anava sobre què volia fer en la teva vida, quina feina és la que t'agrada a tu ser. I jo vaig pensar, real i irreal, perquè a mi m'agrada molt ballar. I llavors vaig decidir fer de ballarina, perquè és que és una cosa que m'omple molt, fa treure tot l'estrès, l'ansietat, sobretot l'ansietat, suposo. Tu ets, quan estàs fora de la feina, tu ets aquella persona que fa el que li agrada, i per fer el que li agrada t'has de conèixer tu mateix. Llavors, has de buscar tu mateix què t'agrada fer, què és el que vols ser, sense que t'angoixi. Només és cada dia fer una petita cosa, que aquella cosa t'ajudi a superar-te a tu mateix. No hem de pensar que ha de ser un dia, sinó hem de donar-nos temps.